tarda. Veiem, fins ara hem estat parlant del Congrés de Cultura Catalana. Semblava que en aquesta sessió d'ara ens tocava potser una mica més abordar el tema dels continguts, és a dir, què es va dir, què es va proposar, quins plantejaments hi havien, i potser, fins tot reprenent el que hi deia el Ramon Folch, ens tocaria dir els hem aconseguit, on estem, etc. En qualsevol cas, diguem que el nostre títol és els continguts del Congrés de Cultura Catalana i la seva vigència, on estem, s'han complert, s'han complert. Dels molts àmbits que hi havia en el Congrés, els hem agrupat en quatre, o s'han agrupat en quatre, perquè era bastant complicat de fer-ho. Un, llengua i cultura. Dos, economia i territori. Tres, educació i recerca. I quatre, institucions. Per fer això, per parlar-nos d'aquests quatre àmbits, més o menys agrupats, tenim quatre ponents, l'Isidor Marí, el Josep Maria Carreras, l'Imma Tovella i l'Enric Pujol. Aquests quatre ponents coincideixen amb algunes coses. Per una banda, van participar a diferents edats del Congrés de Cultura Catalana, és a dir, que en tenen l'experiència. Segonament, tots quatre són gent que han estat en el camp, provenen de la docència o estan encara en la docència. Vol dir que han tingut temps, o han fet, de reflexionar i pensar sobre la temàtica, que han escrit coses i que a partir d'aquí doncs, hi ha hagut tot aquest temps. I en tercer lloc, jo diria, per damunt de tot, tots quatre són gent que s'hi han implicat en la implementació d'aquests objectius i aquestes propostes que s'havien fet en el Congrés, doncs es duguin a terme, és a dir, que efectivament s'hi han implicat. Aleshores, doncs, començaríem per llengua i cultura, tal com ho teníem plantejat en el programa. Segonament, economia i territori. Tercer, educació i recerca. I quart, institucions. Hem demanat que fossin, som quatre i aproximadament un quart, 20 minuts cadascú, perquè hi hagi una mica de temps per si hi ha preguntes o intervencions a fer. D'acord. Comencem doncs per l'Isidor Marí. A veure. Per presentar-lo, tots ja el coneixeu, és una mica difícil. Diríem sociolingüista, llicenciat en filosofia per la Universitat de Barcelona el 72. Ha sigut professor a la Universitat de les Illes Balears i ha estat a l'UOC, director d'estudis d'Humanitats i Filologia. Jo crec que sobretot, penso que si més no la trajectòria es pot trobar a internet i no cal que ens hi expliquem, el més que parlin ells, però sí destacar, jo diria, de cadascú, almenys alguna cosa, el seu compromís en la implicació i àmbits i diferents sectors de defensa i divulgació del que és la llengua i la cultura catalana. Ha estat a l'Institut d'Estudis Catalans des del 89, n'ha sigut president de la secció filològica 2010-2014, des del 2007 dirigeix l'Oficina d'Assessorament Lingüístic de l'Institut d'Estudis Catalans i ha participat de diverses iniciatives de promoció lingüística i cultural de la Unió Europea, entre les quals la xarxa Europa Diversa i la Convenció Catalana pel Futur de la Unió Europea. I un gran etcètera. Assenyalo aquestes dues per dir que efectivament som, fins ara mateix encara hi està del tot implicat. I una cosa també que em sembla de dir respecte de l'Isidor, que ha defensat sempre l'unitat de la llengua, dels països catalans, etcètera, etcètera. Arreu on ens hem trobat, bon, ens hem trobat bastant, sempre hi havia l'Isidor que deia que la llengua catalana i la cultura catalana no és una cosa només del Principat. I sempre on ell hi era, això ens portava a plantejar-nos la qüestió dels països catalans. Avui en aquestes taules que hem fet se n'ha parlat molt, jo crec que hauríem de celebrar perquè com m'ha sortit no és una cosa que sorgeixi i que emergeixi parlar dels països catalans, però en qualsevol cas sí que aquest és el cas de l'Isidor Maré, militant convençut, que parli, dono la paraula. Moltes gràcies, gràcies als que sou aquí per resistir la somnolència després del dinar i espero que els temes us atreguin prou.
el tema que em correspon de tractar és els continguts de llengua i cultura. És clar, això, segons com, ens podria portar a parlar de tot el congrés, perquè era un congrés de cultura, però no ho intentarem. I malgrat tot, sí que val la pena subratllar que la llengua i la cultura, com diu aquesta frase extreta del Manifest de la Cultura Catalana, juntament amb la història, delimitaven l'espai de què s'ocupava el Congrés. És a dir, que a part dels continguts dels àmbits que en parlen, llengua és la marca de delimitació de l'espai que es pren en consideració, i la història comuna és també la base de la unitat d'aquests territoris. El Congrés, com ja s'ha dit avui, em sembla que ahir també, doncs va ser sobretot una gran mobilització d'autoafirmació, d'autoreconeixement, segons com es vulgui, d'aquest espai cultural enfront de la negació i l'oblit que hi havia, i també de la negació que encara perdura. Perquè no oblidem que, ja n'hem parlat avui mateix, la qüestió dels països catalans ha quedat bastant difuminada, i com s'ha dit avui, sí que la realitat subsisteix, afortunadament, però el compromís dels dirigents dels nostres països amb aquest concepte no queda tan clar que persisteixi en els termes que volia el Congrés. Els àmbits que em pertocaria de tractar són moltíssims, com podeu veure aquí. La llengua, de la qual a més es fan referència en altres àmbits, la producció literària, teatre, mitjans de comunicació, cinema, antropologia i folklore, música, potser esport i lleure també, arts plàstiques, arquitectura i disseny, història, gairebé res. Per tant, m'excusareu si aquesta presentació meva serà una mica telegràfica, perquè o bé ha de ser telegràfica o ha de ser només d'una part de la matèria que m'han encomanat. En qualsevol cas, sí que val la pena començar per subratllar el paper de la història dins d'aquests camps. I és que, com diu molt bé la mateixa documentació del Congrés, el Congrés es proposava recuperar els antecedents de la comunitat cultural, superar els oblits i les tergiversacions de la història compartida, i per tant preconitza, en l'àmbit d'història, preconitza impulsar la recerca, la documentació i les jornades, publicacions i l'ensenyament correcte de la història. Hi ha un punt en el qual també es fa èmfasi, que és crear un organisme coordinador dels estudis històrics acordat amb les universitats i vinculat a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, en realitat, crec que a partir del Congrés s'han fet avenços en tots aquests camps, però no s'ha arribat, com sabeu, en aquesta coordinació general, i avui també m'ha semblat que la intervenció d'en Jordi Casasses apuntava que no queda clar que la historiografia actual en els països catalans continuï mantenint aquest marc analític de països catalans. Per tant, en aquest sentit, el nostre balanç de la vigència ha de ser que només parcialment en l'àmbit d'història s'ha aconseguit el que s'havia proposat, però sí que va tenir influència. En l'àmbit de llengua, del qual ha parlat aquest matí molt bé, i per tant m'estalviaré de fer-hi gaire referència de detall en David Paloma, es van tractar, a part del model de llengua estàndard, que és el que ell ha presentat en la seva comunicació, altres tres temes que, com podeu veure, són encara vigents dins del debat públic: el de la normalització lingüística, l'oficialitat de la llengua, la coordinació de les polítiques lingüístiques i, com dèiem, el model de llengua estàndard. M'he passat. Pel que fa a la normalització lingüística, segurament és un dels camps en què les propostes del Congrés varen tenir una eficàcia màxima. De fet, és veritat que ja des dels darrers anys 60 s'havia començat a introduir la idea de conflicte lingüístic i de normalització, però la seva divulgació a gran escala i el fet d'aconseguir
que les polítiques posteriors autonòmiques assumissin aquest marc conceptual es deu sobretot al Congrés. Evidentment, el concepte, com ja s'ha dit aquest matí en la intervenció d'en David Paloma, parteix de la idea de conflicte lingüístic diglòssic, perquè hi ha una llengua A que absorbeix les funcions públiques prestigioses en detriment de la llengua B, i la teoria de la normalització lingüística afirmava que o bé hi havia una recuperació de totes les funcions per part de la llengua B, el català en aquest cas, o es produiria un procés de substitució. El debat posterior ha consistit sobretot a qüestionar què volia dir normalitat lingüística, quin era l'horitzó final. I aquí hi ha hagut dues crítiques. D'una banda, la d'aquells que diuen no, és que la subordinació és normal, que hi hagi una llengua hegemònica que absorbeixi les funcions de l'altra, doncs s'ha de considerar normal. Evidentment són els partidaris de la substitució lingüística. Però dins dels partidaris de la normalització també s'ha qüestionat que no era prou clar com s'aconseguia arribar a un estatus de no subordinació. I aquesta segurament és una qüestió que no acabarem de discutir, perquè les llengües grans sempre ocupen un espai funcional que és difícil recuperar del tot per les llengües que no tenen la mateixa dimensió, el mateix dinamisme. En qualsevol cas, aquest és un camp en què el Congrés va tenir una eficàcia màxima. No tant, en canvi, en la coordinació de les polítiques de normalització, perquè el Congrés propugnava, segurament perquè hi havia la idea que hi hauria una coordinació entre les institucions autonòmiques. Aquest matí no s'ha dit, però jo recordo perfectament que a les eleccions del 77 hi havia candidatures polítiques que defensaven la possibilitat de federar els estatuts d'autonomia, com s'havia impedit que es fes a la Constitució de la República. Per tant, jo crec que el Congrés, quan parla de la coordinació de les polítiques lingüístiques, pensa que hi haurà també una possibilitat de federar els estatuts i, per tant, una coordinació institucional a tots els nivells. El cas és que a l'àmbit de llengua es propugna la creació d'un organisme general de recerca i seguiment de la situació sociolingüística independent dels governs i amb capacitat propositiva pròpia de prendre iniciativa, i se suggereix que podria estar ubicat a l'Institut d'Estudis Catalans. Això no ha estat exactament el que va ser la creació de l'Institut de Sociolingüística Catalana, que una mica cobria aquestes funcions, però jo crec que aquesta encara és una proposta digna de consideració en l'aplicació de les propostes del Congrés. El segon Congrés Internacional de la Llengua, l'any 86, va concretar més aquesta coordinació basant-se en el Tractat d'Unió Lingüística Neerlandès i propugnava tres nivells de coordinació: un Consell de la Llengua i de les Lletres que agrupés la societat civil, les entitats representatives de la societat civil, una comissió interparlamentària amb representants dels diferents parlaments i un comitè intergovernamental amb els consellers responsables d'aquestes àrees. Això continua pendent i a mi em sembla que és una qüestió que valdria la pena considerar en aquest mateix moment per assegurar que es manté una coordinació, i suggereixo, ho suggeriré després si em dóna temps, amb les conclusions finals, perquè crec que la constitució del Consell de la Llengua i de les Lletres podria ser una iniciativa de la societat civil. El tercer punt és l'oficialitat de la llengua, qüestió encara controvertida i que ja hem vist aquest matí en la intervenció de la Mercè Picornell, que va ser objecte de polèmiques. No podem entrar en tots els detalls, però és interessant veure el plantejament que feia el Congrés, que defensava la combinació dels principis de territorialitat, és a dir, la primacia de la llengua pròpia històrica de cada territori, combinada amb el principi de personalitat, és a dir, això que ara es diu la disponibilitat lingüística, la possibilitat d'opció lingüística per part de les persones. Això havia de ser la base d'una oficialitat que es va discutir si havia de ser cooficial el català a tot l'Estat. Hi havia, no em puc entretenir en això,
però hi havia molts treballs. En Niñolas mateix va publicar un llibre a Madrid en castellà, 4 idiomes per a un estado, defensant aquesta tesi, de la qual els polítics de cap signe no van fer el més mínim cas, i en canvi hi havia després el debat de si havia d'haver diferents oficialitats en els territoris, doble oficialitat. Bé, al final es va imposar, dins d'aquestes polèmiques que hi va haver, el restabliment de l'ús oficial, defensar el restabliment de l'ús oficial a cada territori com a etapa transitòria al costat de l'oficialitat de la llengua estatal. Val a dir que en aquell moment en Niñolas mateix i altres ja van criticar la desigualtat del marc que va resultar. Niñolas parlava de la Constitució Republicana, però el mateix es pot dir del marc de l'estatus de les llengües a l'estat actualment. La llengua castellana es reserva en exclusiva l'ús oficial a les institucions comunes de l'estat, contradictori, perquè aquells òrgans que mantenim entre tots només poden funcionar amb una llengua. Es reserva l'oficialitat exclusiva en el seu territori i és l'única llengua que té oficialitat en els territoris de les altres i l'única de la qual es pot establir el deure de coneixement. És a dir, que no pot ser més desigual la situació, una qüestió que tampoc sembla que hagi estat prou criticada pels polítics en tot el procés de 40 anys ençà. Per tant, el Congrés en aquest sentit encara hem de reconèixer que va dir moltes coses que mereixen ser recordades. Bé, en el cas de la llengua estàndard no m'hi entretindré més perquè ja se n'ha parlat. De les dues alternatives, jo coincideixo amb el que deia el David Paloma, que vistes des d'avui són més aviat complementàries que contradictòries. Segurament la diferència principal entre l'alternativa A, que defensava un estàndard per a l'espai comunicatiu comú, basat en el model normatiu de l'Institut, i la coexistència de paraestàndards regionals transitoris, la diferència principal respecte a la proposta B era que la B pensava en una sola norma formal, no li agradava la jerarquització que es pogués donar amb el concepte de paraestàndards, i remarcava molt, això voldria incidir-hi perquè crec que era una de les idees que distingia aquestes dues opcions, que una mica que totes les opcions havien d'estar disponibles dels usuaris i que aleshores els usuaris triarien la que volguessin amb la combinació que volguessin. És a dir, una màxima llibertat de combinació de les variants que potser era també una mica ideal. Jo crec que la realitat ha avançat en un sentit de síntesi en què predomina la idea que la llengua compartida, el model comú, ha de ser basat en la proposta de l'Institut d'Estudis Catalans, que d'altra banda, amb la gramàtica que s'acaba de publicar, precisament crec que s'ha fet l'esforç més gran per integrar tot el que és la diversitat interna de la llengua estàndard, de la modalitat comuna de la llengua, i a partir d'aquí és quan els usuaris poden exercir les seves opcions. Perquè en aquell temps, no sé si hem de recórrer en aquests detalls, però en aquell temps els defensors de l'opció B plantejaven, per exemple, que es pogués usar l'article salat amb els usos formals, cosa que no havia existit mai en la llengua formal d'ús públic. Bé, per tant, jo crec que aquesta qüestió ha tendit a resoldre's favorablement i l'aportació del Congrés va ser segurament plantejar els termes del debat. I el model definitiu efectivament depèn de la consecució, que encara no hi hem arribat, d'un espai comunicatiu comú. Si no tenim l'àmbit de comunicació en què l'estàndard es pot anar consolidant, no podem demanar que hi hagi una definició teòrica sense el marc concret en què les llengües estàndard es defineixen. Els mitjans de comunicació, però, a part de ser l'àmbit en què es podria consolidar la llengua estàndard, la modalitat estàndard de la llengua, tenien un àmbit específic, perquè en aquell temps també, encara que no hi havia les televisions en marxa,
però eren tots molt conscients que el futur de la comunicació cultural entre els nostres països depenia en bona part d'això. El Congrés plantejava la consecució d'una estructura completa de mitjans d'expressió catalana, lliure de les ingerències estatals, gestionada i sostinguda des de les institucions autonòmiques que havien de tenir capacitat de regular el propi espai comunicatiu i no sols el propi espai, sinó la possibilitat de projectar la comunicació en català més enllà del seu àmbit. Això anava lligat també a la defensa del pluralisme dels mitjans, de la informació veraç, de la participació social i la construcció de referents compartits de tots els països catalans. Bé, els objectius són plenament vàlids i vigents, però hem de reconèixer que en la realitat hi ha hagut uns avenços modestos en la construcció d'aquest espai comunicatiu i que potser ara tornem a estar en un moment en què convindria no perdre oportunitats. Seria el moment no sols de plantejar-se, que crec que està bé, però és un objectiu massa modest, l'intercanvi de senyals, sinó de plantejar-se la producció conjunta i l'existència, que ja es va plantejar en el seu moment, d'un canal comú de televisió entre els països. Esclar, de moment, les ingerències estatals han fet que ni tan sols la proposta de recepció de tots els canals fos tramitada pel Congrés. En altres àmbits, i això hi passaré ràpidament perquè el temps es tira a sobre, en altres àmbits es fa referència a la llengua. Si cal, després ja ho reprendrem, però com que el primer és a l'àmbit de l'ensenyament i de l'educació en parlarà Imma Tobella, i un altre és l'àmbit de recerca, en el qual també es defensa l'ús científic del català, però és possible que també en parli l'Imma Tobella, doncs passo ràpidament per aquests temes i simplement també esmento que l'àmbit de fet religiós es comenta el paper de l'Església Catòlica tolerada en l'ús del català, la manca d'ús del català en altres territoris, com el País Valencià, un problema que encara subsisteix, i la necessitat que les noves confessions religioses assumissin el català, cosa que també em sembla que passa d'una manera bastant desigual o irregular. Passant d'aquesta manera tan fugaç pels diferents àmbits, sí que val la pena que ens entretinguem una mica en l'àmbit d'antropologia i folklore, perquè, naturalment, aquest era un àmbit en què la tradició cultural popular tenia una importància decisiva dins dels esquemes del Congrés. El Congrés reclama, doncs, la presència d'aquests temes a tots els nivells de l'ensenyament, que es creés una institució de recerca potent, ells deien una societat d'antropologia i folklore dels Països Catalans, amb una xarxa de museus i arxius destinats en aquest àmbit, i una xarxa associativa amb suport de les administracions que tingués un servei de cultura i tradicions populars de tots els països. En alguns llocs s'ha avançat molt en aquest tema, però és veritat que la coordinació general, aquesta xarxa de països catalans en l'àmbit de la cultura popular, encara no s'ha constituït. No sé si tenim temps de parlar d'esport i lleure, perquè només tangencialment afecta la cultura, i a mi ja em diuen que tinc un minut. Per tant, simplement dir-vos que el Congrés feia una crítica de la concepció elitista i comercial de l'esport i del lleure, que encara em sembla que en bona part és així, per més que ha progressat l'esport de base. I un altre dels àmbits centrals de la temàtica cultural i lingüística era el de producció literària. Aquest, ja s'ha dit avui, va ser un dels àmbits amb més participació de tots els escriptors i creadors i, per tant, no és estrany que hagués aconseguit també uns efectes immediats. A part d'interessar-se pel model de llengua literària, el concepte era que calia construir una literatura nacional i popular amb una infraestructura pròpia, cosa que encara no tenim ben aconseguida, però sí que es va expressar el suport
el recentment creat PEN Català i es va aconseguir durant el Congrés la creació de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, com ja ha estat dit avui, i la proposta de restablir la institució de les lletres també es va aconseguir poc després, el 88. Continuem amb una limitació important de la presència de la producció literària en el mercat, però bé, això és una de les feines que podem fer a partir d'ara. En el camp del teatre, la idea era que hi hagués una renovació basada en el protagonisme de la mateixa gent del teatre, superant totes les traves del sindicat vertical, censura, etcètera, i confiant que les institucions autonòmiques promourien també una xarxa teatral a tots els països. Ja sabeu que això en part tampoc no s'ha aconseguit, hi ha hagut algunes experiències de circuits teatrals que han itinerat a diferents països, però aquí hi ha també una part important de feina a fer. I per anar acabant, doncs, en el cinema es criticaven les limitacions de la capacitat de producció pròpia, la dependència de distribuïdores externes i del control monopolístic de l'exhibició, i això és encara el gran problema on s'han estrellat, com sabeu, els intents de normalitzar el cinema en català. Aquí tenim, doncs, per tant, un punt en què cal mobilitzar la dinàmica social. Amb música i altres terrenys, em sembla que ja no em deu quedar temps d'intervenir-hi, però sapigueu que en la versió escrita, si arriba a sortir, la cultura no quedarà tan mutilada. Arts plàstiques i arquitectura i disseny també hi són. La meva conclusió, i no em puc estar de dir-ho, és que seria qüestió de constituir aquest Consell de les Lletres i de la Llengua de tots els territoris a partir d'entitats que ja tenen un àmbit d'actuació en aquest camp, com és l'Institut d'Estudis Catalans que ens acull, o la Xarxa Vives, o l'Associació d'Escriptors, o tants altres organismes que ja podrien vertebrar aquesta realitat lingüística i cultural. I acabo, i perdó si m'he allargat una mica. Moltes gràcies, Isidor. Passem ara a l'àmbit d'economia i territori, àmbit que ens farà la ponència Josep Maria Carreras. Josep Maria Carreras, nascut a Vilanova i la Geltrú 1942, dic expressament l'any perquè és una de les persones, un veterà, que va participar per l'edat molt activament en el Congrés de Cultura Catalana i que té un llarg recorregut en el que és el desenvolupament del que es va proposar en aquest congrés. És economista, llicenciat per la Universitat de Barcelona. Ha estat en el seu temps professor de la Universitat de Barcelona, de l'UAP i també de l'UPC, però jo diria que sobretot el que cal destacar és el seu compromís i implicació en el desenvolupament de les polítiques públiques des de la pròpia administració, especialment en urbanisme. Primer des de la Diputació, després des de la Generalitat com a cap de planificació territorial. Un compromís i una preocupació que el porta a estudiar i endegar sobre característiques de la mancomunitat i que finalment va fer la seva tesi sobre la mancomunitat, que em sembla que va llegir el 1999, després d'haver-hi treballat molt, indagat, i per veure que hi trobava les arrels de moltes coses. Ha estat membre de la Comissió d'Urbanisme, síndic de comptes elegit 3 vegades pel Parlament de Catalunya i vocal del Tribunal Català de Defensa de la competència. Forma part actualment de la direcció de la Fundació Ernest Lluch i també és president de l'associació SEBA, Serveis Energètics Bàsics Autònoms. Sí, pot explicar una mica el que és l'ordenació del territori. Moltes gràcies. Bueno, ja es veu, home de molts oficis, pobre segur, i com dirien els castellans, que mucho barca, poco aprieta, o sigui que ja els han avisat d'entrada. Com que anem tan curts de temps i ens van fer escriure això prèviament, com a premi o potser com a càstig als assistents, jo no llegiré el paper, que ja estarà, i faré comentaris perquè a aquestes alçades hi ha moltes coses, evidentment, sentit, perquè tampoc la cosa dona per tant. Els punts que jo tenia aquí, que passaré molt ràpid a la introducció, aquesta acceptació unànime de l'àmbit territorial del Congrés, sorprenent i ara difícil d'imaginar,
Jo encara la portaria més lluny. Jo recordo que per raons d'amistat amb l'Ernest Lluch, que va ser professor de València perquè l'havien expulsat de la Universitat de Barcelona, jo baixava a València, inclús havia anat a donar alguna classe a la facultat, i aquí a Catalunya, o a Barcelona concretament, això dels valencians els tenien com de segona divisió. No és allò de valencià i home de bé no pot ser, sinó que també allò de València n'agafaran tres, no per lladres ni per res, etc etc. Però és que a més, bueno, en fi, havies de dir que no, que eren, estaven molt bé i que sabien economia i coses d'aquestes, cosa que aquí es considerava. Per tant, sorprenent lo dels països catalans, i per tant menys sorprenents la dissolució com un sucre, que algú diu en el text, que es va produir del tema després. O sigui que això és el primer punt, aniré molt ràpid. El segon punt també s'ha dit, el canvi espectacular de la política, que jo crec que això va influir molt a la marxa del Congrés. Clar, el vam començar que el Franco estava viu i vam acabar entregant les conclusions al president Tarradellas, vigent, cosa que ara costa d'imaginar, i jo crec que aquí va haver-hi un canvi també en l'ambició unitària que va donar pas als programes dels partits i al protagonisme de la societat. O sigui, hi ha la paradoxa que l'absència de partits legalitzats, almenys, va anar molt bé per poder fer una actuació conjunta. O sigui que aquí ho dic perquè, com que ara tots volem fer una actuació conjunta, no preconitzo que se suprimeixin els partits, sinó que explico que això és una cosa que ho dificultarà. Ja he dit que el Congrés van ser moltes coses, ja s'ha dit. També s'ha dit, ho ha dit Xavier Foc ahir, de la poca repercussió posterior, i per tant m'afegeixo a la seva demanda i demano a la Fundació del Congrés l'edició, o almenys la recopilació i digitalització dels materials del Congrés. Em sembla que ja seria hora. Estan no tots i a sobre desordenats a l'Arxiu Nacional de Catalunya, i crec que faria falta, com a mínim, ordenar-los i poder ser digitalitzar-los. I passo als dos àmbits que m'han tocat. M'han tocat perquè jo vaig participar com a coordinador, segons diuen els papers, en un d'ells, i com a tècnic en l'altre. Dos àmbits completament diferents, i per això crec que ha estat molt bé aquestes jornades, en el sentit d'explicar els àmbits per separat, perquè cada àmbit és un món. A l'àmbit d'economia va durar poc temps. Cito en Jaume Fuster perquè a mi, jo soc també de la categoria diplodocus que va dir el Xavier Folch, és a dir que ja no recordo molt bé, no sé quina memòria tenen els diplodocus, però en tot cas jo en tinc poca. I diu el Jaume Fuster literalment: en Josep Maria Carrés és membre de l'executiu i economista, vinculat a l'àmbit d'ordenació del territori, em prengué la tasca de revifar l'àmbit i el vam anar a bon port. Gràcies. Es nota que érem amics. Finalment, amb un cert retard en el lliurament, l'àmbit enllestí una ponència que no era tan ambiciosa com s'havia programat al principi. O sigui, el canvi es va produir després de les eleccions. Per què es va produir aquest canvi? Home, ja s'ha dit també aquí, hi va haver gent que va passar a tenir una feina, no des del punt de vista econòmic, sinó des del punt de vista real, més rellevant i més important que la que estava fent el Congrés. I lògicament, des del meu punt de vista, si amb un l'elegeixen diputat, doncs és lògic que tingui altres preocupacions que no anar a les reunions de l'àmbit que es feien per tots els països catalans i que es discutien temes menors dels que ell estava o que ells estaven en aquell moment, en el període encara de començaments de la democràcia, desenvolupant en altres camps. En tot cas, això va afectar. I com diu la resolució, les conclusions, diu: aquestes conclusions, si presentats, són el resultat d'un any escàs de funcionament. Hem de ser conscients que és molt més el que s'ha escrit sobre l'economia de cada un dels països catalans, després hi tornarem. Estem davant d'un intent de resum dels tres més importants. Molt bé. Una altra cosa que vull dir de l'àmbit és que, i ho explico perquè després explicaré l'altre, i és la contraposició clara, tot i no disposar de la llista de participants, no hi eren a tots els que hi havien de ser. Així com en altres àmbits sí que hi érem tots, en aquest no hi eren tots. És a dir,
I, en principi, a la Comissió Permanent del Congrés hi havia el Fabià Estapé, que en aquell moment era una patum de l'economia, però com a representant de la Universitat de Barcelona, no com a economista exercent. El Col·legi d'Economistes, jo no l'he trobat, encara que algú m'ha dit que sí que hi era, estava apuntat com a congressista, però no estava en la comissió permanent en què hi havia molts altres col·legis, 15 o 20 col·legis. L'Economistes no hi era, i si miro la llista dels congressistes, que congressistes no volia dir res perquè alguns congressistes només pagaven i no havien anat a cap acte, trobo, no dir els noms, però surten en el paper, 3 o 4 economistes rellevants de l'època, i en canvi en trobo a faltar moltes dotzenes. És a dir, primera característica de l'àmbit d'economia, i després intentaré explicar per què, doncs això, que no hi eren tots. A les resolucions, l'acte de cloenda es va fer a València. En les explicacions oficials s'explica que potser no va tenir molt èxit o no hi va haver-hi molta gent perquè coincidia amb els Premis d'Octubre i l'endemà amb l'aplec del Puig, però resulta que, com avui ens han explicat a la ponència de producció literària, el coincidir amb segons quines festes tenia que ser un motiu més aviat de que hi hagués més gent, no que n'hi hagués menys. Però bueno, també diuen que es va fer econòmiques i que era desavinent. La Facultat d'Econòmiques de València està tan avinent com podria estar això d'aquí ara, però és igual. Es fa una descripció de l'economia, que em saltaré perquè si no no tindré temps, que conclou dient que el llenguatge val la pena sentir-lo, que en l'època del desenvolupisme s'ha caracteritzat per un capitalisme salvatge que cerca la creació anàrquica d'economies d'aglomeració, defineix el sector públic com esquifit i dependent de Madrid, que les deseconomies d'aglomeració porten a una manca d'infraestructura social important, dèficits sanitaris, dèficits escolars, etc. Manca que no hi ha paral·lelisme, o sigui que manca el paral·lelisme entre el desenvolupament del sector privat i del sector públic, que aquest està centralitzat a Madrid, etc. També parla de les relacions econòmiques dels països catalans amb la resta de l'Estat i es parla d'una cosa que ara ha passat a la història però que abans es deia molt i ho compara amb el dèficit comercial. És a dir, hi ha una teoria antiga, el Vicenç Vives, això aquí no ho dic, però que en el pacte ibèric o espanyol es van repartir els papers entre els industrials bascos, els financers madrilenys i els industrials catalans, de manera que la política es feia a Madrid però aquí fèiem la indústria i d'alguna manera ens agafàvem per la banda del dèficit fiscal ho tornava per la banda del dèficit comercial. Això que en una economia autàrquica d'aquell moment podia tenir una certa justificació en termes de PIB i en termes de renta per habitant, un cop canviat el panorama i obertes les exportacions, etc, etc, això és un argument que ja no el sentireu a dir. Llavors, per resoldre aquests problemes, a part de que es fa servir una terminologia que després ho comentarem, parla de les desigualtats territorials, sectorials i de classe, es parla de coses com el control parlamentari de l'economia, la coordinació de l'activitat econòmica per mitjà d'una planificació democràtica que faciliti l'adequació de recursos necessaris. Trobem polítiques sectorials, però per exemple dient que crearan sectors crediticis autòctons o el control públic dels canals de distribució i la publicitat. Es demanen polítiques per resoldre el dèficit de la balança per compte corrent desenvolupant la capacitat exportadora. I conclou dient que caldrà crear en els països catalans les respectives conselleries d'economia que coordinin de forma habitual les seves polítiques i que participin en els organismes de coordinació a escala de l'Estat espanyol. Bé, per parlar de la vigència de tot això, que hi ha passat tan ràpid i que podeu llegir les conclusions, estan publicades aquestes sí. El primer que ens sorprèn, segurament, amb un lector actual, és el llenguatge. Penseu que en aquell moment a la Facultat d'Econòmiques encara s'explicaven, encara que un fos per criticar-lo i l'altre per dir que era el bo, dos possibilitats de sistemes econòmics. I s'estudiava el marxisme, encara que el programa proposés el marxisme o su refutación, però s'explicava el marxisme. Tot això ha passat a la història. Si a un estudiant d'Econòmiques d'ara li parles de la planificació central,
es quedarà amb cara a pòquer perquè no sap el que és. Aquí encara hi havia gent que defensava això. El que passa és que, com que, i crec que passa en altres àmbits, això no s'ha comentat, com que es tractava d'ajuntar tothom, moltes vegades les propostes són contradictòries. I si llegeixes un tros es proposa una cosa i si proposes i si llegeixes el següent es veu que, és a dir, per una banda es fa planificació i per l'altra es diu que cal incentivar l'empresa privada amb això. Però a part del llenguatge, de parlar de l'excedent i de parlar de l'alienació del consumidor i de les desigualtats de classe, etc., la segona cosa que fa que la vigència d'aquestes propostes en aquest moment sigui petita, diguem-ne, o minsa, és la situació de l'economia catalana i espanyola actual i la que va contemplar l'àmbit. Penseu que la liberalització de l'economia primer, després l'entrada a la Unió Europea el 86, l'adopció de l'euro el 202, el procés de globalització que ha fet canviar l'escala i el contingut dels problemes econòmics, tot això que no estava previst ni ensumat en les resolucions fan que moltes d'aquelles coses ara les veiem com absolutament fora de lloc. Abans a l'hora de dinar comentàvem que jo tinc dubtes que en aquest moment, a part del govern xinès, hi hagi molts altres governs que controlin l'economia del seu país. Aleshores, és clar, a fer unes propostes de control econòmic a nivell de país, ara ho veiem, és clar que ho han de fer, tots els ministres d'economia ho fan i Europa també ho fa, però ho veiem com una mica fora del món. En fi, per tant, seria estrany que aquestes propostes tinguessin. Ara, evidentment, hi ha temes parcials que sí que tenen vigència i que us sonaran a tots i que, per tant, que encara estem en el mateix. El tema del sector públic i el seu finançament i les seves competències continuen sent rellevants. Altra cosa és que això tingui que veure amb el sistema econòmic o tingui que veure més amb temes sectorials com podria ser la indústria, l'agricultura, que sabeu eren àmbits diferents i no pas el tema macro de l'economia. El tema de les balances fiscals és evident, se n'ha parlat i estem igual o pitjor i no cal confondre perquè és una altra cosa el volum, el percentatge d'inversió de l'Estat en les autonomies, els mecanismes per als quals es reparteix aquest percentatge també és absolutament discutible i per tant vigent les propostes que es feien de que aquest percentatge s'havien de millorar. Algunes de les polítiques sectorials també ho són, però ja dic que són a nivell sectorial. Esclar, aquí, a part de que les propostes que es facin no siguin molt adients ara, es troba a faltar totes algunes coses, per exemple, de les que l'altre dia, ahir al vespre, el Ramon Fol va comentar. No? El Ramon Fol va parlar de problemàtiques actuals ignorades fa 40 anys, com el tema de l'autonomia energètica o el tema de l'escalfament global, però jo també afegiria el tema del capitalisme financer, el del comerç electrònic o els serveis col·laboratius o l'economia solidària. És a dir, el món ha anat per un altre camí i l'àmbit d'economia concretament està en una altra època. L'altre àmbit, carai, sí que anem de pressa, l'altre àmbit que és el bo i és el que tindria que dedicar-hi més temps és el d'ordenació del territori. La història és completament diferent. Tots els llibres que parlen del tema diuen que va ser un dels àmbits millors del Congrés. El seu delegat i principal responsable és el Pau Garrier, que el tenim per aquí, però quan veiem els membres del secretariat cultural del comitè de l'àmbit, els coordinadors de l'àmbit, trobem persones rellevants en el tema i si veiem les llistes que aquí sí que podem trobar dels que van presentar papers escrits amb algunes de les múltiples de les més de 25 debats que va organitzar l'àmbit, trobem pràcticament a totes les persones que en aquell moment opinaven sobre la qüestió. L'hereu d'aquest àmbit va ser la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, que encara viva i actuant.
si agafem la llista que em va proporcionar precisament el Pau Barrier de les 235 persones que inicialment van formar l'ESCOT, la Societat Catalana dels Arquitectes del Territori, i mirem qui són i quins oficis tenen, trobem 39 professions diferents procedents de 38 àrees geogràfiques diferents. Això, com diré al final, si tinc temps, és un de les explicacions potser de l'èxit. L'àmbit va reeditar diverses coses, m'ho salto. En les resolucions, evidentment, alguna cosa s'ha dit ja aquest matí, es parla dels temes que estaven a l'ordre del dia, però els temes de l'ordre del dia, a diferència d'economia, no eren temes que tractés l'administració pública, sinó que molts d'ells estaven posats de relleu pels diferents participants en les reunions de l'àmbit. I això crec que és important. Primer demana, com totes les àrees, un marc constitucional propi i autònom. Després demana un tema que ara està vigent, la dissolució de les estructures departamentals i provincials i el replantejament de les unitats territorials bàsiques, i entra molt en el tema de la planificació, els continguts del planejament, que això m'ho saltaré. El primer requeriment de tipus polític, evidentment, la Generalitat va tenir molt aviat les competències d'ordenació del territori, i inclús abans, és a dir, a la Generalitat preautonòmica ja es va fer la transferència a la llei d'urbanisme, una de les transferències més complertes que s'han fet mai, perquè es va agafar la llei d'urbanisme i on posava ministre es va posar conseller, i es va fer amb un mano a mano d'un dinar entre el ministre del torn, que ara no recordo com s'ha dit, i el conseller, i a partir d'aquí es van tirar milles. Només parlaré de l'exemple de planificació territorial, dir que just al començar la política territorial ja es va fer una llei de planificació l'any 83, i a partir d'aquí es va iniciar els treballs per fer un pla territorial de Catalunya, però amb els va haver-hi canvi de govern, i com diu l'Oriol Nelo, el compliment de la llei del 83 va ser lent i tímid. Fins al 95 no es va aprovar un pla territorial general sense gaire ambició ni consens, i que segurament a ningú de vostès se'n recorda, a no ser que siguin algun dels autors. I després vam passar uns quants anys més, fins al 2003, que es va fer el primer pla territorial parcial. Hi va haver-hi un parèntesi amb un altre canvi de govern, que va ser a partir del 2003, amb què sí que es va reprendre l'activitat planificadora. Es van fer del 2006 al 2010 7 plans territorials, quasi bé pràcticament cobrien tot el territori de Catalunya, però això va ser un parèntesi, com dic, que es va tancar el 2010, i ara estem a l'espera de que a finals del 16 es va iniciar una tramitació d'una llei de territori que preveu una reforma completa de la legislació sobre aquest tema. Per tant, la necessitat de la planificació territorial jo crec que està vigent, i les característiques d'aquest planejament també estan vigents. El segon aspecte, amb el salto molt ràpid però tothom és conscient, que és el de les divisions administratives. Tots recordem que es va fer una divisió, es va retornar a la divisió territorial comarcal del 36, s'hi van afegir encara més comarques, tot i que alguns autors creien que aquelles comarques eren per uns àmbits massa petits, es van deixar les províncies, que encara hi són, i a sobre es van posar unes vegueries que ja no se sap si són o no són, i per tant, després de dos intents del Parlament, no s'ha pogut fer un mapa de divisions administratives mínimament racional. I la tercera pota, ja n'hem dit que va ser la protecció de la natura, se n'ha parlat prou, me la salto, va ser positiu. I la darrera característica que jo volia dir és la de la pluridisciplinarietat. És a dir, ja he dit abans que havien participat gent de molts oficis. Això en aquell moment era una novetat relativa, perquè ja s'havia aprovat en planejament
d'escala menor com el de l'àrea metropolitana i també es provava a la universitat. L'urbanisme s'ensenyava bàsicament als arquitectes, però entre els professors hi tenien gent d'altres oficis i també s'ensenyava amb altres facultats que no eren d'arquitectura. Això, en lloc d'anar millor, ha anat a pitjor. És a dir, la pluridisciplinaritat actual és menor que la que hi havia fa 40 anys. I jo crec que això és un dels problemes. I no només a nivell d'ensenyament, sinó també a nivell d'administració pública. Perquè els compartiments estancs fan que els problemes es tractin de manera estanca també. I acabo. Per què em semblen a mi que d'alguna manera en un àmbit va anar tan bé i un altre tan malament? Bé, jo crec que part de l'èxit, comencem per l'èxit perquè en fracàs, de l'ordenació del territori existia perquè en aquells moments existia una problemàtica molt viva i que en canvi estava molt allunyada de l'especulació acadèmica tradicional. És a dir, per això que deia de que es tractava en àmbits separats i que van, o sigui, van sorgir primer els problemes que no les solucions i d'alguna manera van possibilitar encontres entre aquests àmbits separats i jo crec que això va donar la possibilitat d'èxit. El menor èxit de l'àmbit de l'economia, per contrari, era que era un tema rellevant en la cultura acadèmica i política tradicional, amb organitzacions ja públiques i privades dedicades al seu estudi i sense i amb una manca d'homogeneïtat i fins i tot d'interessos, no només en el tema cultural i en el tema de les escoles de pensament econòmic, sinó també en el tema de l'economia de cada un dels països. És a dir, d'alguna manera hi havia sectors que competien entre si. No hi havia l'homogeneïtat de la llengua i de la cultura en el camp de l'economia. Aquí més aviat hi havia competència. Les pèrdues de pes de les propostes del Congrés després del 15 de juny es podien veure també com un traspàs de poders. És a dir, algú ha dit que els hi vam donar a fet en l'administració pública els programes per actuar. Amb una petita cosa. Els que van triar eren d'un partit. Les propostes potser eren conjuntes, però els que les tenien que tirar endavant no eren conjunts. Aleshores, el que es va fer, en molts casos, és agafar aquestes propostes i triar les que anaven, lògicament, d'acord amb el programa polític els que manaven. I aquí també algunes d'aquestes propostes es van quedar a la meitat. La qualitat i visibilitat de les propostes, com les característiques dels hereus, que les podien aplicar, ideologia, voluntat política i possibilitats econòmiques, jo crec que explica això. I no oblidar, pels que vulguin continuar endavant, de fer-ne una altra, que el gran èxit del Congrés de Cultura Catalana va ser que inicialment, almenys fins que no es va establir la democràcia, van aconseguir qui fossin tots. I això per mi és una de les dificultats bàsiques del moment actual, perquè si cada equips temps hi ha eleccions i en cada elecció es té que fer un programa i en cada programa es tenen de triar unes solucions, sembla que socialment el ser partidari d'unes solucions o de les altres existeixi una certa manca de compatibilitat. Res més. Moltes gràcies, Marià. Passem al següent àmbit, el d'educació i recerca. Ens en parlarà Imma Tobella, és doctora en Ciències Socials i Catedràtica de Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya. Cal destacar la seva tasca i compromís en el camp docent i de la recerca, sobretot a l'UOC, que en va ser rectora entre 2005 i 2013. També ha indicat i aprofundit en el camp de les noves tecnologies, camp aquest on ha fet diverses publicacions, entre altres les que ha fet amb el Manel Castell el 2003, la Societat Xarxa Catalunya i a la transició a la Societat Xarxa que els va fer el 2007 i d'altres, entre altres, però tocant el tema de les noves tecnologies. També és titular de la càtedra sobre educació i tecnologia del Col·legi d'Estudis Mundial de París
i ha estat membre, entre altres, del Consell d'Administració de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió entre el 2000 i el 2004. Doncs, si ens pots fer la ponència, moltes gràcies. Gràcies a tu, Montserrat, i com ha dit en Josep Maria Carreras, ella ha dit home de molts oficis, pobre segur, jo dona de molts oficis, pobre segura, però no és que hagi fet molts oficis, m'he centrat sempre en temes molt concrets dins de les ciències socials, però en diferents àmbits. Per tant, vull fer una prèvia, per respecte a tots vostès, i és que és la mateixa cosa que vaig dir en els organitzadors d'aquest acte quan em van convidar a participar, és que quan es van iniciar els treballs del Congrés de Cultura Catalana, jo era estudiant a París i vaig aterrar quan ja havia començat, diríem, no? I com que parlava francès i venia de París i parlava anglès i a més havia tingut una beca de l'Anglo-Catalan Society i havia anat viatjant per Europa per estudiar els moviments d'alliberament nacional en aquell moment, em van dir a l'àmbit de projecció exterior. I vaig anar per allà i, per tant, quan vaig plantejar això als organitzadors he de dir que em van dir si vols parla de projecció exterior, però és clar, jo en aquell moment estava a projecció exterior, després la meva vida va anar cap a una altra banda i no sabria valorar l'evolució d'aquest àmbit fins ara, i el que em passa amb l'educació és que ser on som ara, perquè els darrers 20 anys de la meva vida me'ls he dedicat en recerca i en gestió i en docència a temes d'educació, però en canvi jo no hi era en l'àmbit d'educació del Congrés. Per tant, convido, ja des d'entrada dic que segurament m'oblidaré de moltes coses, he intentat, a més m'hi has fet pensar quan has reivindicat la publicació de la recopilació dels materials del Congrés, perquè tot i que les organitzadores m'han enviat alguns materials, hauria sigut molt fàcil per mi llegir què es va dir en els àmbits d'educació i recerca i fer una reflexió sobre el que havia passat ara. Per tant, si m'oblido alguna cosa, convido a qui en aquell moment participés en l'àmbit que m'ho digui sense cap problema, perquè ja em disculpo d'entrada. El Congrés, en general, va sorgir de la reivindicació social i una cosa que a mi em sembla molt important, i un dels seus objectius, com molt bé ha dit ja l'Isidor Marí, era, un dels seus objectius principals era la normalització de la llengua i la cultura catalana entesa com la pròpia dels països catalans. Per això, en l'àmbit educatiu, un dels punts fonamentals va ser exigir una política educativa on el català fos la llengua vehicular de l'ensenyament, a banda d'estimular la història de Catalunya i el reciclatge de professors, que aquest, com veurem, va ser un dels grans problemes, perquè en el millor dels casos estaven formats de manera molt autodidacta. El Congrés, en les seves declaracions generals, denunciava que la política cap als països catalans fou, i cito, conscientment i persistentment desnacionalitzadora en un doble vessant de repressió i d'explotació que es concreta en quatre aspectes fonamentals: política d'asfíxia econòmica, política de drenatge de recursos financers, política de descapitalització científica i tècnica i política de repressió lingüística i cultural. Entrant ja en el tema de la llengua, però veiem que una de les preocupacions del Congrés ja era aquesta descapitalització científica i tècnica, entrant en l'àmbit de la llengua, de l'educació, i perdó, no de la llengua, Isidor, no et preocupis, no entro dintre l'àmbit de la llengua, malgrat entrant en l'àmbit de l'educació, recordem que malgrat que la Llei General d'Educació de l'any 70 permetia l'ensenyament del català, amb moltes restriccions, tot sigui dit, l'any 75 el Principat, no tinc dades de la resta de països catalans, només un 8% d'alumnes rebien classes en català. El motiu principal, perquè la llei ho permetia, de fet, però el motiu principal era la manca de recursos, no hi havia pressupost, no, ningú havia previst com es podia pagar això, i com ja he dit, també la manca de formació del professorat. A principis del 75, un regidor de l'Ajuntament de Barcelona independent, en Joaquim Soler Padró, va fer una carta a l'alcalde Massó per demanar que ho havia d'incloure forçosament a dintre dels pressupostos de la ciutat, o li demanava que inclogués a dins dels pressupostos de la ciutat 100 milions de pessetes per poder fer front al reciclatge, sobretot de professors, i perquè es pogués complir la llei d'educació. Va ser ell, però darrere hi havia una cinquantena d'entitats culturals, entre elles l'Òmnium Cultural liderava tot això, i la majoria de col·legis professionals.
un mal símptoma ja va ser que l'alcalde Massó no li va permetre llegir la carta en català, que li va dir que ho havia de fer en castellà. Aquest ja va ser un mal símptoma. La votació com va acabar? Doncs 18 vots en contra i 9 vots a favor. Però això va generar una gran mobilització popular que qüestionava la legitimitat d'uns regidors que no havien estat elegits per la gent, no? I degut a tot aquest enrenou, doncs, finalment doncs, va acordar 10 milions per aquesta qüestió. Que, de fet, i va començar tota la campanya, que després va confluir amb el Congrés. No sé exactament si va sortir al Congrés, jo crec que va ser prèvia del català a l'escola, degut a totes aquestes qüestions que hi permetia la llei d'educació, que no hi havia diners, etc. I molts ajuntaments del Principat, i m'imagino que també, no tinc les dades, però m'imagino que també de les Illes i el País Valencià i d'alguna manera els moviments que hi havia a Catalunya Nord també ho demanaven, es mobilitzaven, i van haver molts ajuntaments, sobretot del Principat, que van donar fons perquè hi hagués aquest reciclatge de professors que permetés que es poguessin fer classes de català com permetia la llei. En termes generals, podria afirmar que la introducció del català com a assignatura a l'educació obligatòria, degut a tots aquests moviments previs i paral·lels i confluents amb el Congrés, doncs es va consumar en més o menys intensitat, sobretot a Catalunya, les Illes, el País Valencià també en menor grau durant la transició, no tant segurament a Catalunya Nord, que va haver de lluitar encara molt més, però recordem que els models lingüístics dels territoris eren diferents, o sigui, cada territori va desenvolupar models diferents. A Catalunya s'ha anat configurant amb el temps un model lingüístic unitari que té el català com a llengua vehicular, com a llengua vehicular principal, conegut com a model de conjunció, a partir de que, i cito, totes les persones tenen dret a rebre l'ensenyament en català i aquesta llengua s'ha d'utilitzar normalment com a llengua vehicular i d'aprenentatge en l'ensenyament universitari i en el no universitari. Això ho va recollir després l'Estatut d'Autonomia. El model lingüístic escolar vigent a les Illes Balears segueix de prop el model de Catalunya, per bé que la presència del castellà ja és una mica més important com a llengua vehicular, i en canvi el País Valencià té un altre model, que és el de les línies lingüístiques, que d'acord amb aquest model els pares poden triar si els seus fills tindran ensenyament en català o ensenyament en castellà, tot i que, en teoria, perquè les línies catalanes s'han desenvolupat molt poc, fins i tot en territoris que hi ha molta demanda i malgrat que l'Estatut d'Autonomia diu literalment que el català és oficial conjuntament amb el castellà i que tothom té dret a rebre l'ensenyament en la llengua que desitgi. La posició de la llengua catalana a la resta del domini és igualment complexa. Andorra, doncs, sabeu que tenen les diferents línies. És un estat marcat per la presència de molta població immigrant. La gent pot escollir a quina escola anar, si va a l'escola andorrana pública, el català és la llengua principal, però el francès hi té una presència important com a segona llengua, això sí. És el mateix a les escoles congressionals, però ja tenim l'escola espanyola i l'escola francesa on s'ensenya en castellà i en francès. A la franja de Ponent, en canvi, el català no és més que no és com una assignatura optativa en el marc d'una escola totalment castellanitzada, i a Catalunya Nord i a l'Alguer també, en menor grau, hi ha la coexistència de la docència del català com a assignatura optativa i algunes iniciatives, sobretot a Catalunya Nord, d'immersió lingüística total o parcial. O sigui que l'evolució durant tots aquests anys, degut en gran part degut a totes les campanyes que es van desencadenar després de que la llei espanyola, diríem, d'educació, digués que es podia ensenyar el català i degut al Congrés, és positiva però no òptima i és desigual en els territoris. Una altra cosa que quan parlem de llengua i escola hem de tenir en compte, sobretot en l'educació obligatòria, és que els
Els models lingüístics s'han vist molt sacsejats per ones migratòries. Teníem les dels 60 al començament, però tenim les del segle XX, a finals del segle XX després. Aquestes onades han modificat molt la composició demogràfica de l'alumnat i en una dècada s'ha passat d'un 1% d'alumnat estranger a 12%. I aquest 12% especialment castellanoparlant, que prové d'Amèrica Llatina, no? I amb necessitats específiques que han motivat tota una sèrie d'iniciatives, com les aules d'acollida destinades a facilitar l'aprenentatge de la llengua catalana i la incorporació ràpida d'aquesta gent a la vida social del país. Tornant a l'àmbit d'estructura educativa del Congrés, o més aviat incidint en l'àmbit d'estructura educativa del Congrés, va ser un àmbit molt complex. Va ser un àmbit molt complex dominat per dues visions diferents. Jo, vist en perspectiva, tampoc les veig tan diferents, però en aquell moment, i això sí que ho recordo, hi havia molta discussió. La que s'organitzava al voltant de Rosa Sensat, l'escola de mestre, l'escola d'estiu, que lluitava per una escola pública, gratuïta, plural i compensadora de desigualtats, que pas integrava les onades d'immigració dels anys 60, i la que s'organitzava a l'entorn del Consell Català d'Ensenyament, presidida per en Joan Triadú, que proposava una visió més a llarg termini de model en general i defensava la coexistència de l'escola privada i l'escola pública, amb el català com a llengua vehicular central, això sí. Una estava més preocupada per assolir una escola pública catalana de qualitat, l'altra per aquesta qüestió d'un model escolar per a la Catalunya democràtica, també de qualitat, evidentment. Les preguntes en aquell moment eren: es tractava de lluitar per una escola pública de qualitat o per la construcció d'un nou model on l'escola pública i privada poguessin conviure? L'objectiu era el català a l'escola o l'escola en català? Tot això va generar molt malestar i moltes discussions i el resultat final va ser que no hi ha una declaració unitària, un fi de treball unitari, una ponència unitària, sinó que hi ha documents diversos. Documents diversos, bueno, l'àmbit de fet estava dirigit per totes aquestes tendències, o sigui, hi havia la Marta Mata, en Joan Triadú, en Jordi Monés, pel que fa al Principat, la Carme Miquel del País Valencià i la Maria Collado per Basilles. Però van ser impossibles unes conclusions unitàries i, com dic, van generar diversos documents, alguns d'ells amb propostes contradictòries, però repeteixo que mirat en perspectiva segurament en una altra època on la sensibilitat no estigués tan a flor de pell, segurament haguéssim pogut confluir amb més facilitat. I doncs, des del meu punt de vista, l'educació obligatòria s'ha avançat molt en la normalització lingüística, sobretot al Principat i a les Illes, però vist des d'aquest moment, jo crec que hauríem de ser conscients que tenim un problema important de model. Tot el món a nivell internacional s'està repensant molt la funció de l'escola perquè degut als canvis radicals que s'han produït del pas de la societat industrial a la societat de la informació. L'accés al coneixement és diferent, les metodologies són diferents i la cultura dels nens ha canviat. Pel que fa a la universitat, el Congrés proposava endegar processos de transformació de les estructures universitàries. Per mi això era molt important perquè parlava de processos de transformació de les estructures universitàries, que anomenava processos constituents que havien de permetre, i cito, avançar cap a la configuració d'una institució universitària autònoma i democràtica al servei de les necessitats de la societat dels Països Catalans, contraposada a una universitat, també cito, centralista, burocratitzada i jerarquitzada, incapaç de complir satisfactòriament les tasques mínimes de docència i d'investigació que el conjunt de la societat catalana avui li demana. De fet, una proposta concreta va ser la celebració del tercer Congrés Universitari Català, amb l'objectiu de promoure aquesta reflexió crítica que pogués portar cap a la transformació i, a més a més, una reflexió també sobre les funcions de la universitat, molt, molt important en aquell moment, i també em va sorgir una declaració de principis per una universitat nova a una universitat democràtica, amb una societat democràtica. A on som ara? Doncs que des del tercer Congrés Universitari Català fins ara han passat 40 anys, o sigui, ara estem pensant en el quart Congrés Universitari, però han passat 40 anys com si, o sigui, les declaracions del Congrés parlaven de transformació radical de la universitat, parlaven de reflexió crítica sobre les seves funcions,
i ens hem quedat una mica aquí i ara estem pensant en el quart congrés. Des del meu punt de vista, hem perdut 40 anys arredors una mica d'Espanya. Pel que fa a Catalunya Nord, vers els anys 60, es va reprendre la tradició de l'antiga Universitat Medieval, només 5 minuts. Vaja, ja dic que sí, amb una contundència que em fa por. Bé, doncs, a l'edat mitjana, la Universitat de Perpinyà, sí que va ser la Universitat de Perpinyà, hi havia la Universitat de Perpinyà, era una universitat amb prestigi. Després va desaparèixer i va dependre de la Universitat de Montpeller, però l'any 71 es va crear el Centre Universitari de Perpinyà, deixeu-me parlar de Catalunya Nord com un mínim, una mica, que va acabar amb la creació de la Universitat de Perpinyà l'any 79 i la creació de diferents centres de recerca, com el Centre Pluridisciplinari d'Estudis Catalans, que jo hi vaig estar lligada, que li van permetre desenvolupar una recerca més sobre les necessitats del territori. Es proposava, doncs, durant tot aquest temps, en el Congrés, la necessària transformació del sistema universitari català, i durant aquests 40 anys així ha estat. Jo no vull dir que no s'hagi mogut res. La universitat ha avançat moltíssim, però també s'ha produït una explosió d'universitats, no hi estic en contra, ha anat molt bé per al desenvolupament del territori, però d'alguna manera ha impedit la transformació de model. Pel que fa a la llengua, com que he d'anar tan de pressa, simplement us diré que al Principat estem a grau l'ús del català en un 60%, la mitjana. Principat, 60%, ara ja no trobo ni les dades. A les Illes el 51 i al País Valencià l'11, ús del català a la universitat. Aquestes dades, a més, són equívoques, perquè puc parlar de la meva universitat, que diu, he fet la mitjana, però diu el 71%, no és veritat. O sigui, i el que és més important és que no hi ha cap llei que obligui a fer les classes en català, diríem, sinó que tot depèn de la voluntat del professor. Vull dir que si totes les classes fossin en castellà no passaria res. Depèn només de la voluntat del professor. Això en quant a graus. Si anem a postgrau és terrible. És el 75% en castellà. Segons les universitats, des del meu punt de vista és molt més en castellà. Per què? Doncs perquè les universitats tenen por que si ho fan en català doncs no tindran estudiants estrangers. Aleshores, bé, això és una bestiesa, com comentàvem abans amb l'Isidor Marí, la idea de la Unió Europea amb els programes Erasmus i la idea de la Unió Europea amb l'Espai Europeu d'Educació Superior era provocar mobilitat perquè la gent tingués experiències i experimentés la gran característica identitària europea, que és la diversitat. Però no és així. Les universitats tenen, per si hi ha algú aquí, plans de normalització lingüística, però són insuficients i, a més, curiosament, hi ha aquests òrgans, però són incapaços de lluitar contra aquesta falera de les universitats o aquesta por de les universitats a perdre clients si ho fan en català. Hi ha alguna cosa positiva, tu parlaves de la coordinació, ara em dóna la sensació que estic dient tonteries perquè vaig tan de pressa, penso que parlaves tu dels esforços de coordinació. No, jo l'has dit, no, al contrari, que tu parlaves que un dels problemes que ha tingut el Congrés és que potser no hi ha hagut els esforços de coordinació que semblava doncs, que estaven en el pensament de la gent en aquell moment. A nivell d'universitari, com a mínim, doncs, tenim una cosa positiva, que és que l'any 94 es va crear la xarxa Vives d'Universitats, que és una xarxa de coordinació entre totes les universitats dels Països Catalans per fomentar la mobilitat universitària i l'ús de la llengua, etc. Bé, hagués parlat, jo volia parlar doncs, de que on som ara, que no tot és dolent i que hi ha coses a fer. En un moment donat, l'any 2008, la CUP, que és el Principat, l'Associació d'Universitats Públiques Catalanes, va fer un llibre blanc en el que plantejava, ressuscitava la idea dels anys 30 de la Universitat de Catalunya i el que plantejava, ja que hi havia hagut aquesta explosió d'universitats i aquesta explosió d'universitats, que repeteixo, és molt positiva per al territori, però és negativa en quant hi ha una explosió de graus
tothom, que no permeten l'excel·lència, o sigui, tothom vol fer de tot, o sigui, tothom vol tenir medicina, tothom vol tenir agricultura, tothom ho vol tenir tot, per una banda és legítim, però per altra banda la qualitat no es pot assegurar d'aquesta manera, i el que proposàvem nosaltres en el llibre blanc, dic nosaltres perquè jo hi era en aquell moment, com a rectora, era la Universitat de Catalunya, respectant l'autonomia i la independència de totes les universitats, però provocant economies d'escala, i bueno, perquè no tinc temps, però algun dia us explicaré coses estranyíssimes que passen a les universitats, com per exemple a la UOC, que teníem professors, que teníem estudiants que tenien el francès, que escollien el francès com a segona llengua per una qüestió d'edat, i hi havia una altra universitat, que no diré el nom, que no citaré, doncs que tenia tots els professors de francès desocupats fent traduccions i fent coses per la seva banda, i quan el rector d'aquesta universitat i jo ens vam posar d'acord perquè aquests professors que cobraven diners públics com nosaltres fessin de professors a la UOC, els professors van dir que no, i ningú va tenir el lideratge suficient, doncs, per dir que sí. Per tant, Universitat de Catalunya, aquesta és una de les coses que jo sempre aprofito. Bueno, me n'he d'anar simplement una mica de recerca. En un moment de l'àmbit de recerca, en el moment que es va iniciar el congrés, estava en un moment molt delicat. Recordo que en el moment que es va iniciar el congrés, l'institut estava la clandestinitat encara. Penso que es va legalitzar, diríem, el 76, a finals del 76, no, el 77, l'institut, no? Es va reconèixer. Reconèixer, no legalitzar, reconèixer, sí. Perdó, el 76, degut a aquesta fragilitat, l'àmbit de recerca en les seves conclusions va ser molt dur, o sigui, estava molt conscienciat del que tenia entre mans. Parla d'una recerca, cito, sotmesa, i del CSIC com un òrgan centralista i científicament reaccionari. També parla de la manca de planificació i inversió, del fracàs dels plans de formació dels investigadors, de la consolidació d'infraestructures inoperants, de malbaratament de recursos públics, del fracàs d'un ambient creador i difusió de resultats i d'un gran desequilibri del PIB dels països catalans en relació a la inversió en recerca. En canvi, constata una bona recerca en l'àmbit privat, sobretot en els sectors tèxtil, farmacèutic i d'electrònica. Recordeu que un punt crític en aquells moments és si es podia fer recerca en català. El president espanyol Suárez va dir que no es podia fer ciència en català. I una de les coses on es va incidir molt va ser amb els lèxics, que l'institut hi va fer un gran treball, el Termcat, etc. No tinc temps d'explicar-vos tot això, però en el treball de lèxics específics i aquest àmbit liderat per en Joan Albagés, en Jordi Port i l'Emili Martínez de Catalunya, per en Bartomeu Barceló les Illes i en Vicent Martínez del País Valencià, en Jordi Estivilla Catalunya Nord, va ser, i una de les coses dels grans èxits, jo diria, d'aquest àmbit, va ser impulsar la creació de la Biblioteca de Catalunya a partir de la Biblioteca Central de la Diputació, com a Biblioteca Nacional de Catalunya, que recollís tota la producció científica i bibliogràfica catalana. Durant aquests 40 anys, la recerca, aquí sí que ha fet uns grans avenços, i amb això acabo, ha fet uns grans avenços. Per què? Perquè algú va liderar, i en aquest cas doncs, el conseller Mascorell va tenir la valentia de, i després tothom va seguir, això alguns companys meus de la universitat ho veuen horrorós, però en aquell moment ell va dir, si volem fer una recerca seriosa hem de sortir d'aquesta universitat burocratitzada, perquè no ens n'hem sortit de tot això. I per tant va treure instituts de recerca de primera línia, no de les universitats. Els instituts de recerca d'excel·lència pertanyen a les universitats, però no en el seu funcionament. O sigui, va crear fundacions públiques que gestionaven els instituts d'una manera molt més àgil, que va fer doncs, que aquests instituts en aquests moments estiguin a primera línia mundial en molts casos, com el de Fotònica, per exemple, ara me'n recordo, o bueno, n'hi ha molts, el CRG, n'hi ha moltíssims que estan a primera línia mundial. I bé, jo simplement volia dir que abans que em tallis la paraula, que l'esdeveniment del Congrés de Cultura Catalana va marcar l'inici de la transició a Catalunya i als Països Catalans, que va ser un gran, com deies tu, un gran exercici de consens, i que en aquest moment, que davant de la possibilitat, almenys al Principat, d'una Catalunya independent, hauríem d'intentar fer el mateix. Moltes gràcies, Imma. Perdoneu la velocitat, però esclar, és que... No, sabem que us demanem molta condensació en 20 minuts, perquè els temes són molt amplis. Moltes gràcies, igualment. Acabem, ja hem començat un quart més tard, o sigui que tenim un quart encara, o 20 minuts.
A veure, l'últim àmbit és el de les institucions, que ens en parlarà Enric Pujol. Només dir dues cosetes, perquè sempre a l'últim sembla que no tenim temps, però no. A veure, és historiador, doctor en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo crec que per l'Enric cal destacar la seva tasca tant de docència, però i molt sobretot de recerca històrica a Catalunya. Compta amb alguns llibres entre l'obra publicada que són de referència, per exemple, El descrèdit de la història, el 1993, o el de Ferran Soldevila i els fonaments de la historiografia catalana contemporània, el 1995, amb el qual va treure el premi Enric Prat de la Riba, el 98. També ha aprofundit en la història cultural i política contemporània amb obres com La Mancomunitat de Catalunya i l'Autonomia, el 1996, i Història de l'Institut d'Estudis Catalans, 1907-1942. I cal dir a nivell de destacar tot el seu treball que ha fet respecte de l'exili català. Un treball que ha comportat l'edició de diferents obres i la coordinació d'aquests treballs, entre les quals l'exili català 1936-39, un balanç el 2003, un altre, l'exili català 1936-1939, noves aportacions, i que arran d'aquest compromís i aquesta implicació ha estat també a nivell de feines i coses. Doncs comissari del Museu de l'Exili de la Jonquera, ha estat també coordinador de l'àrea d'Història, Pensament i Pensament Contemporani de la Generalitat, i també, parlant de Països Catalans, també va estar durant, sembla que eren 2 anys, director de la Casa de la Generalitat de Perpinyà. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a totes i a tots. Procuraré ser breu perquè així no ens quedarem sense cafè tots plegats, que sembla que ens anirà molt bé. M'ha tocat parlar de les institucions, l'àmbit institucions. De fet, cal precisar que les institucions volia dir en el Congrés les institucions polítiques, i naturalment el que ara en diríem unes estructures d'estat. Per tant, estàvem en un tema major, encara que fos soterrat. Aquest àmbit, m'he mirat les resolucions, no? I era compost per 3 grans apartats. El primer era l'autogovern i els països catalans. De fet, aquest és l'únic que fa referència al conjunt dels territoris catalans. Naturalment, aquí volia dir els territoris catalans de l'estat espanyol. La principal base, la principal idea base era que no hi podia haver, llegeixo, no hi pot haver autogovern sense democràcia, com tampoc no hi ha autèntica democràcia sense el reconeixement del dret a l'autogovern. Per tant, hi havia una consigna de dir, doncs va, que tothom tingui el seu autogovern. No? El que sí que hi havia també era una voluntat que existís en el futur, un cop existissin aquests governs, una major articulació. Sabem que això va ser molt i molt complicat. Aquesta articulació no es va donar, aquesta articulació s'hi van posar tots els pals a les rodes possibles i fins i tot hi haurà una prohibició explícita en la Constitució espanyola del 78 pel que feia a la... no en deien coordinació, en deien doncs, a la Federació de Comunitats Autònomes. Però aquesta prohibició explícita a una federació orgànica va funcionar molt com que no hi havia d'haver relacions de cap mena. I que en tot cas tota relació entre els països catalans, per més apolítica i per més tècnica i per més funcional que fos, doncs, es posava sota sospita. Això, que ja en el 78... queda incorporat en la Constitució, encara s'accelerarà més a partir del 81 i del famós intent aquell de cop d'estat que sembla que no va reeixir, però que déu-n'hi-do que va reeixir. Malgrat tot això, sí que hi haurà, s'assoliran 3 governs autonòmics, el Principat, el País Valencià i a les Illes, i això s'assolirà d'una manera conjunta per primer cop d'ençà de la Guerra de Successió. Per tant, hi haurà hagut, en aquest sentit, una conquesta, jo penso que molt important. Això era el primer àmbit, el primer apartat, aquest que dèiem autogovern i els països catalans. El segon apartat era assaig d'aproximació a la llei electoral.
Aquí sí que es veu molt una visió estatista pròpia d'aquells moments, no? De veure com s'engegava un procés de derogació del franquisme i es feia una societat democràtica. No parla d'una hipotètica llei electoral catalana, sinó d'una llei electoral espanyola, i es critica la llei de reforma política que acabava d'imposar el govern Suárez. Bé, no ha de sobtar això, crec que cal ser conscients que se sortia d'una situació, com s'ha dit aquí en diferents intervencions, d'una dictadura militar en la qual era negat no només la qüestió democràtica, sinó pel que feia a les qüestions de caràcter nacional absolutes. Per tant, calia explicar què eren unes eleccions democràtiques perquè la gent no ho sabia. El tercer bloc ja és més concret, es diu bases per a l'autonomia de Catalunya. Es refereix només al Principat de Catalunya i no hi ha cap més document, per més general que sigui, per més ideològic, si voleu dir-ho així, que parli dels principis que s'haurien de regir en uns altres, en aquests altres estatuts del País Valencià o de les Illes. No, només hi haurà, en aquest cas, una anàlisi i una adequació del que havia estat la única experiència d'autogovern d'abans de la dictadura, d'abans de la guerra, que havia estat la Generalitat de Catalunya i de l'any 31. S'invoca aquí, en el cas d'aquestes bases d'aquest nou estatut per al que era el Principat, s'invoca el dret a l'autodeterminació. En el text hi és d'una manera explícita, cosa que no ha de sobtar perquè aquest dret a l'autodeterminació era una de les reivindicacions defensades per l'Assemblea de Catalunya, que encara en aquells moments, estem parlant dels anys 76-77, encara tenia un cert pes i no se sabia si podria jugar un paper decisiu en el que era el desenvolupament d'aquesta sortida del franquisme. Es fa també una descripció de les institucions fonamentals de la Generalitat que havia d'esdevenir, que havia de ser, i es parla del Parlament, del President, del Consell Executiu, i es parla també del Tribunal Superior de Justícia, que era una actualització del Tribunal de Cassació de l'any 32. Com se sap, finalment, la justícia passà a ser competència de l'Estat espanyol i la Generalitat Autonòmica del Principat i les altres comunitats autònomes catalanes igual, va quedar reduïda a un autogovern que només tenia el braç executiu i el legislatiu, però que no tenia el braç judicial. Recordem que el 32 la Generalitat podia nomenar jutges. També s'afirma el principi democràtic que es diu que és l'inspirador del govern de Catalunya. I tot seguit es diu, també, i penso que és important remarcar-ho avui i ara i aquí, no basta la democràcia representativa, sinó que el poble ha de poder expressar-se també a través de la iniciativa legislativa, la revocació dels elegits i el referèndum democràtic, entre altres formes de democràcia directa. Bé, sembla escrit ara mateix. S'insisteix en que no ha d'existir la representació personalitzada de l'Estat i del govern central a Catalunya, cosa que, com sabeu, no es va aconseguir, i es reclama la creació, i això sí que es va aconseguir, i és important, la creació de la figura del síndic de greuges, que sí que hi és. També hi haurà un apartat de finances que en l'escrit el desenvoluparem, però sí que vull centrar-me en un aspecte molt important, justament perquè lliga molt amb l'actualitat nostra d'aquests dies, que és sobre la qüestió de la suspensió de l'autonomia. Es diu en aquestes bases de l'Estatut. Un darrer punt, força delicat, és el que aborda, vol dir aquest Estatut del 32 que s'estava revisant, la base sisena referent a la modificació i suspensió del règim autonòmic. Partint del supòsit que l'autonomia de Catalunya haurà d'establir-se per un acord entre la voluntat dels catalans i la de la resta dels ciutadans de l'Estat espanyol, tema que escapa del contingut d'aquestes bases, és evident que la modificació o reforma exigeix igualment l'expressió d'aquesta doble voluntat i per això no pot ser tampoc objecte de cap suspensió total o parcial dictada unilateralment, perquè suposa conculcar d'una forma indirecta el mateix principi abans anunciat, el principi d'autonomia. És evident que aquesta argumentació es feia amb la previsió d'una intervenció de la Generalitat per part de l'Estat espanyol i per això, en un moment determinat d'aquestes
aquestes resolucions, s'aporta un precedent històric, que em sembla que és important i que no es diu gaire. Diu, així ho va entendre que l'Estat espanyol no podia intervenir a l'autonomia, el Tribunal de Garanties Constitucionals de la República, de la Segona República Espanyola, en la sentència del 5 de març de 1936, revocatòria de la llei del 2 de gener del 35, que suspenia parcialment l'Estatut del 32. Es refereix a la intervenció de la Generalitat feta després dels anomenats fets d'octubre del 34, una intervenció governamental que el Tribunal de Garanties Constitucionals va revocar legalment per improcedent el març del 36, tal com acabem de dir. M'aturaria aquí, de fet, aquests serien la descripció doncs, de les resolucions principals. Caldria abordar, naturalment, per què diu el que diu en aquestes resolucions, però entendre el per què són com són aquestes resolucions i diuen el que diuen, voldria dir fer un repàs del context polític i històric del període en què es van redactar. Realment la data que figura al peu de les conclusions de l'àmbit és l'octubre del 77, ja hi havien hagut doncs, les eleccions del 75, però encara es veia llunyà fins i tot la consecució d'una generalitat. Penseu que nosaltres ara coneixem el fil històric, però en aquells moments l'existència mateixa d'una autonomia era una aposta, diguem-ne, era un brindis al sol, no? Era una voluntat política, era una cosa per la qual lluitar, però que naturalment no es veia en l'horitzó immediat. Penseu que en aquests anys encara, tot i que es reclamava el retorn del president Tarradellas i el restabliment de la Generalitat, no s'estava segur que això es pogués aconseguir i és més, els principals partits dubtaven que això fos possible. Les memòries d'en Jordi Pujol en aquest sentit són molt clares. Diu Jordi Pujol, pensàvem en una mena d'autonomia, reclamàvem l'Estatut, però pel que fa a mi no anava pas més enllà ni podia imaginar la restauració de la Generalitat i el retorn triomfal del president exiliat. Això perquè veiem l'horitzó d'aquells moments. No entrarem aquí per manca de temps i d'espai a fer una anàlisi històrica del període, però sí penso que val la pena, ni que sigui d'una manera molt esquemàtica, esbossar una mica a l'evolució institucional d'aquests països catalans a partir d'aleshores i també proposar algunes idees personals, com es va fer en el Congrés, que també eren diguem-ne, doncs, una miqueta un brindis al sol, sobre les institucions a crear en la conjuntura nova que se'ns obre ara i aquí. La instauració d'aquest sistema autonòmic tant al Principat com al País Valencià com a les Illes va ser una realitat nova en el segle XX, per tant, i en el XXI. Realment això no havia passat mai, hi haurà els estatuts que seran vigents del 79, 82 i 83. Les competències seran diferents en un cas i en un altre, el Principat en aquest cas doncs, anirà una mica per davant, però penso que sí que val la pena remarcar que l'experiència autonòmica ha estat comuna en aquest sentit i l'evolució institucional seguida per als altres països catalans que no depenien de l'Estat espanyol també penso que ha estat molt important. Pensem només que en el cas d'Andorra, que era un territori que apenas sortia en el mapa, van ser capaços d'una reforma constitucional i un reconeixement internacional. L'any 93 Òscar Ribas farà el seu famós discurs a la ONU, en el qual es farà, penso, la defensa més clara de la idea dels països catalans com una sola comunitat cultural i lingüística que s'ha fet en una institució política d'alt rang com va ser la ONU. Per la banda de la Catalunya del Nord, cal saber que a partir del 92, sobretot d'una manera molt accelerada a partir del 92, l'Ajuntament de Perpinyà reclamarà una entesa directa amb Barcelona i amb el Principat, i per tant, en base a la cultura, a la llengua i a la història comunes, cosa que també era insòlita, que no s'havia produït mai. En aquesta reivindicació de l'Ajuntament s'hi afegirà el Consell General, diguem-ne doncs una mena de diputació per entendre'ns, i realment en aquest cas hi haurà doncs, un avenç molt insòlit. Penseu que Fuster en el seu opuscle sobre els països catalans no incluïa en aquells moments la Catalunya del Nord perquè ja ho donava per perdut i
crec que aquests anys ha estat doncs, un dels territoris que més han avançat en un grau de conscienciació nacional. La Generalitat, per la seva banda, va obrir doncs, una delegació a la capital del Rosselló i que s'inicià doncs, fins i tot un intent de creació d'un espai transfronterer comú que això ha quedat una mica aturat. Ara bé, on també hi ha hagut una gran evolució és en el Principat. No cal que doni gaires explicacions, vull dir, realment els darrers temps la frustració de la reforma d'un estatut d'autonomia ha portat cap a una situació política impensada fa només 10 anys endarrere. Vull dir, realment a partir del 2007-2009 s'entra en una espiral en la qual el tema d'una república independent circumscrita al Principat de Catalunya comença a ser no només una cosa de la real política, sinó realment un repte polític en el qual ens trobem immersos tots plegats i fins i tot amb un referèndum d'autodeterminació programat per el dia 1 d'octubre d'aquest any. Aquesta circumstància, aquesta imminència, aquesta diguem-ne, agenda política, sí que ha suscitat un cert debat referent a la idea de països catalans sobre si aquesta hipotètica república catalana afavoriria o perjudicaria la mateixa idea de països catalans. Jo penso que sí que seria, en el cas que es concretés, sí que seria un instrument molt útil perquè la resta dels territoris catalans que no en formen part s'activés un grau de consciència nacional i es pogués començar a articular una relació del conjunt. Cal tenir present que res no pot alterar la nostra situació geogràfica i la realitat és que el Principat i l'estat que pugui sorgir en el procés d'independència és envoltat d'altres territoris catalans. Aquest sol fet evidencia la necessitat ineludible que tindrà aquesta nova república d'activar polítiques transfrontereres de proximitat de tot ordre, econòmiques, socials, culturals, com fan la resta de països europeus en un marc, que és el de la Unió Europea, de clara voluntat de minorar les fronteres estatals i dels efectes negatius de les fronteres. Aquestes polítiques transfrontereres, si es poden fer en el si de la Unió Europea, podrien arribar a tenir una incidència transcendental, ja que comptarien amb el suport polític i econòmic d'un organisme que explícitament fonamenta la seva política global en aquest punt d'eliminació fronterera. Així, doncs, existiria una possibilitat real d'articular un mercat dels països catalans i, per tant, que aquesta entitat que tenim molt clara en un àmbit lingüístic i cultural i històric tingués una concreció de mercat socioeconòmic real. Ja hi és, però ja és embrionari. I en aquest cas sí que unes polítiques d'ajut sí que permetrien una major articulació. Cal dir també que ja hi ha un altre estat català independent, reconegut per l'ONU, que és Andorra, i aquests dos estats podrien pressionar molt en favor d'un reconeixement i un compliment dels compromisos envers la llengua i la cultura autòctona en els diferents territoris catalans, tant de l'estat francès com de l'estat espanyol. Per tant, fins i tot es podria pensar en una mena d'organisme, com tenen els francesos, que és el que arbitra tota la qüestió de la francofonia, doncs una noció de catalanitat, en la qual poguessin haver-hi participació doncs, de diferents estats o d'organismes paraestatals que poguessin delimitar fins i tot doncs, polítiques lingüístiques comunes i fins i tot, per què no, també polítiques culturals comunes com es va proposar fer el Congrés de Cultura Catalana des de la societat civil. M'aturo aquí, he volgut fer doncs, una intervenció una mica així també provocadora per veure si s'animava doncs, al debat i ho vinculem passat en present que de fet, és la funció de la història. Gràcies per la vostra atenció. Bueno, moltes gràcies, Enric.